Bé, a continuació anem a començar amb quart d'ESO, però primer que tot, en representació dels tutors, el tutor de quarta, Gustau Hortolà, per favor. Bueno, bona nit a tots, em sembla un poc encerrona això. Bé, tinc que estar així perquè he de predicar amb l'exemple que li donen als meus alumnes d'habilitats socials, que ara tindran la possibilitat de veure lo inepte que sou per aquestes habilitats. En segon lloc, com a tutor, també tinc l'oportunitat de que la gran majoria m'escolte per primera vegada tot el que tinc que dir-li, i per l'última pot ser. El cas és que, podria ser breu i esquemàtic, no tinc res preparat, així que pot ser que si em lie molt me se'n vagin les coses del cap. Esquemàticament, final de trajecte, acabeu una etapa, inicieu un nou camí, en fi, teniu tots els punts per a una crisi adolescent autèntica. Vos desitge tota la sort del món, no oblideu mai que la vida és vostra, que la teniu a les vostres mans, que no la malbarateu, que la visqueu amb dignitat i que, en fi, com cal parlar també del futur, dir-vos que n'hi ha més llàgrimes besades per els desitjos complits que per els no complits. Que tingueu molt bona sort. Gràcies. Bé, i ara els tutors de quarta començaran a fer el lliurament de les orles i els diplomes. Perdó, me diuen que sí, que han de parlar els representants dels alumnes, per favor. Borja Aranda i Paula Peris. Muy buenas noches, padres, madres, compañeros, compañeras, amigos, prima. Benvinguts i gràcies a tots per estar aquí, a pesar de que s'estiga televisant l'Espanya-Rússia i molts tinguen el pinganillo per escoltar-lo. Nos vamos a presentar, ella es Ondina. Y ella es Borja, el Popu. Cállate, no, sí, sí. ¿Dónde? Qué bien. Que estamos ahora en el centro rodeados de la naturaleza y aunque a veces se hunde, pero es casi nuevo, que estamos muy bien. Sí, ja, però fins a arribar així hem passat per un gran desert, que va ser els barracons, i estic segura de que molts d'ací se'n recorden. Ondi, ¿te acuerdas de cuando íbamos de granja a escuela y jugábamos todos los días sin preocuparnos de exámenes y todo? ¿Qué tiempos, Clar que me'n recorde, com no? Ara em ve al cap una anècdota, molt bona que va protagonitzar Blanca Ballester, que va ser quan teníem 6 anys, érem menudets, anàrem a un lloc on havia animalets i un cavall estava per ahí i els que el cuidaven no deixaven que li donaren menjar, però tot el món li va donar menjar menys Blanca. I el cavall es va enfadar i va mossegar a Blanca. I ara també em ve al cap
un viatge a terra mítica, te'n recordes? El del final de primària? Sí, que acabamos todos quemados y cansados, ¿no? Sí. També, parlant de cremadures, me'n recorde del viatge memorable de la neu. Ese sí. Sí, viaje, porque es que no vamos de comer patatas todo el día y... ¿Dónde está? Blanca, una altra, recorda't. Si és que tot te passa a ti, tia. Estic segura de que totes les que anaven a la imitació de Blanca, Ria, Carla se'n recorden de la niña de Belén Esteban. ¿O no? ¿Carla? ¿O no? Mira, ¿qué digo? Ya por terminar los recuerdos, el viaje de final de ESO a Londres, que menudo viaje nos ha dado Toni Puig, que decía que no nos perdíamos, Toni, y acabamos en la otra punta del puente, pero bueno, media hora tarde y no digo más. Y ahora no te tapes y da la cara aquí delante de todos. Sí, però a pesar de tot això, que sí que es perdien, el viatge va estar molt bé i va tindre moltes més anècdotes que no anem a contar ara perquè si no això es fa interminable i tenim que ver l'Espanya. Ara jo vull agrair als meus professors i professores de tota la meva vida escolar l'esforç i la dedicació a la meva i a la nostra formació i així mateix també a l'equip directiu actual per tot el suport que m'han donat. Gràcies, moltes gràcies a tots i a totes. Voy a decir la verdad, yo quería agradecer también a todos los profesores que en principio han sido estrictos conmigo, pero que luego son buenas personas. Y aunque suspenden, pero... Jo també volia agrair el suport dels meus companys perquè han estat tota la vida amb mi, els de tota la vida i els més recents, i m'agradaria dir-les que sempre han estat ahí quan els necessitava i gràcies per ser com som. En general, a tots i a totes, a tots els companys, perquè espero que quan siguem majors continuem estant als units. No me aplauden, ¿esto de qué van? Y yo quería agradecer también a todos mis compañeros amigos que siempre estamos de risa y que son lo mejor, como Pilar, Rian, Carla, Pablo, Campos, Senchel, Arturo, El Piñas, todos, pero es que no acabo, sincero. Ya te vale a mí, me has dicho. També volia agrair per a finalitzar la col·laboració de l'empresa del menjador Colevisa i sobretot a Manolo i Cuiner i a la seva colla de cuina que han muntat tot el menjar i les taules i que sempre estan disposats a ajudar-nos en tot. També volia esmentar a les monitores d'aquest any que ens han ajudat amb la decoració i en general per tota la seva tasca durant tot l'any. Moltes gràcies. Carmela. Y ya por acabar me gustaría decir que me gustaría estar aquí todos juntos dentro de 2 años y volvernos a ver. Sí, estaría muy bien volvernos a encontrar todos. Bueno, muchas gracias, adiós y que gane España.